Una vacuna contra el coronavirus provada en humans per una empresa farmacèutica dels Estats Units, Moderna Therapeutics, ha mostrat resultats positius, segons ha informat la companyia. Les dades provisionals demostren que l'antídot crea una resposta immunitària contra el virus. De moment, és un assaig clínic que s'ha provat en una cinquantena de persones. En tots els casos, s'han generat anticossos. La companyia ha estat autoritzada a realitzar en les pròximes setmanes un nou assaig clínic amb 600 persones i té previst iniciar un tercer assaig amb milers de persones al juliol, que ha de portar les dades necessàries per sol·licitar l'aprovació de la vacuna.